L'última actuació de la Fiscalia sobre el cas Palau, que ha demanat al jutge que investigui de forma separada les connexions entre Fèlix Millet i Convergència Democràtica de Catalunya, es deuen, segons aquest partit, a pressions polítiques. Hi ha hagut allò dels intents per terra, mar i aire, de que això, diguem-ne, es veiés i tornés a sorgir tot aquest tema d'informacions que, per altra banda, totes les que consten en aquest document ja han anat apareixent i reapareixent, tornés a sortir el tema cas Palau en plena campanya electoral. Els socis del tripartit han instat Convergència Democràtica a donar explicacions i han lamentat que Artur Mas concorri a les eleccions amb aquesta ombra de dubte. En un tema sobre el que s'han de pronunciar, que és si el seu partit s'ha finançat o no irregularment, què fa? Escapisme, és a dir, fuig d'estudi, no dona la cara, no diu sí o no. A mi em sembla que això no és un comportament, insisteixo, digne d'un partit seriós, rigorós, com ha de ser i ha estat durant molt de temps Convergència i Unió. Que hi havia una xarxa organitzada, que hi havia coneixement del que estava fent l'estudiat del seu Millet per part de representants de Convergència i Unió i que hi havia una concomicitat amb l'empresa Ferrovial. Això s'ha demostrat. Es va demostrar la comissió d'investigació i crec que finalment doncs, el que ha fet Fiscalia és assumir el que ja era una veritat. Segons publiquen diversos mitjans de comunicació, la Fiscalia ha demanat també la imputació del responsable de finances de Convergència Democràtica, Daniel Osàcar, i del secretari d'Immigració del partit, Àngel Colom, que va reconèixer que va rebre una quantitat de diners de Millet per fer front a la liquidació del partit per la independència l'any 2000.